nosaltres baixem una miqueta les revolucions perquè parlem de temes i d'assumptes que ens interessen molt i sobretot per a posar el focus en aquestes dones muntadores de cine, Jan Milian. Exactament, mira que te porto per així, que vinc acompanyat avui. Que bo, mongetes. Jo dic mongetes, tu com dius? Jo dic palomites, però... Tu dius palomites? Sí, palomites, però rosetes, se poden dir de mil formes. Crispetes. Jo és que, tot és per tu, perquè me n'acabo de menjar unes i tinc la boca un poquet seca. Mira, vaig a menjar-me'n unes quantes. Ja deia jo que feia oloreta, perquè avui parlem de cine. De cine, i anem a parlar de cine en una clau de perspectiva de gènere, en la part de perspectiva femenina, perquè t'havia preparat, parlant de les muntadores, però havia preparat una animació per tal d'anar al cine, que te vull contar unes cosetes. Així que si podem ficar un poquet d'ambient de cine i ens ambientem i veiem esta pantalla que t'he preparat. Mira, baixen un poquet ja. I a les llums. I ens anem cap al cine. Perquè te vull parlar d'algunes figures importants de la història del cine. Alice Guy. Alice Guy és la primera directora del setè art. Ella és francesa i mira, anem al cine tant que fiquem algunes imatges de les seues creacions. Això són de les primeres imatges de la història del cine. Què et pareixen estos? Fa anys, Fa molts d'anys. I va ser la primera creadora també d'escenes de ficció. Va ser una innovadora en el setè art. Va ser clau en la narrativa, en el llenguatge cinematogràfic, també en càstings inclusius i també en la ciència del cine. Cine mut, clar, amb música només. Però no és l'única, perquè tinc per ací altra persona que te volia presentar, perquè també ací a la terreta tenim Elena Cortesina. Ella també és una de les pioneres de la història del cine i va néixer ací a València. Va néixer, de fet, diuen alguns que al Cabanyal. I ara podríem dir que és una mocatriz. Ella era cantant també, era directora de cine, era musa, era ballarina i era també model de Sorolla i molt coneguda de Federico García Lorca. Ella, malauradament, també va tindre que emigrar durant la Guerra Civil fora d'Espanya i va acabar va acabar tota la seva carrera a l'Argentina. Dones pioneres que han marcat la història del cine i que han marcat camí també per a les següents generacions de dones, no? Exacte, això és. Anem cap a taula perquè vull seguir parlant del món del cine en clau femenina com parlem avui, perquè són moltes les que han obert camí. Deixem per així les mongetes també, que igual fem una picadeta en tot el cine. Mira, li oferim ja la nostra primera convidada, perquè bona vesprada, com estàs, Paula? Bona vesprada, moltes gràcies. Tenim així a una persona molt especial perquè ella és una investigadora, periodista també, que estàs investigant la història del cine en clau femenina. Conta'm tot això, com naix aquesta inquietud que tens? Com naix? Bé, clar, jo vaig estudiar a la Universitat Jaume I de Castelló, no? Clar, en aquesta època, arran de la carrera després de periodisme, vaig fer comunicació audiovisual i allà conec a Jessica Izquierdo, la professora Jessica Izquierdo, que té l'equip d'investigació de l'Observatori de Continguts i Plataformes Mediàtiques de l'UGI. Clar, allà desenvolupen, m'apropen un poc aquesta sensibilitat per la indústria del cine, perquè diguem que és molt popular, veure les pel·lis, poder interpretar-les, analitzar-les, no? I aquesta altra part de la història, de la teoria del cine, està més dedicada a la indústria, a saber quantes dones n'hi ha darrere de la direcció, darrere de la fotografia, darrere del muntatge, darrere de tots els càrrecs del cine. I en aquesta perspectiva del gènere comença a descobrir la investigació i ja m'enganxa i no puc parar i continuem en el màster. I has fet estudis molt interessants, en el cas del que ens centrem avui, d'aquest paper en les dones. Sí que hem vist que hi ha dones pioneres en el cine, evidentment, però sobretot es centren al principi en les dones muntadores, aquests treballs més manuals. Per què les dones s'encarregaven d'aquests treballs? Clar, és molt interessant. Sempre, des que vaig començar un poc a buscar què era això de la feminització del muntatge, per què estava feminitzat i tal, vaig veure que la tasca era molt artesanal i que respon també a mites, a característiques que considerem femenines. O sigui, és una qüestió molt filosòfica i social. O sigui, que els treballs més minuciosos en l'època estaven associats més a això, als detalls, a la dona, en teoria. Paula, tu has investigat superior dels anys 60, Cesara, de què es passa? Quina és la situació, el percentatge? Conta'ns aquestes dades que tens. Sí, tot això ve, clar, d'una investigació del màster de la Universitat Carlos III. La investigació dels anys 50 ve de l'Institut del Cine d'aquesta universitat i va estudiar l'època dels 50, és a dir, el que descobrís, els resultats van ser 1/3 de les pel·lícules van estar muntades per dones. Això torna a reflectir-se, diguem que torna a ser el mateix resultat en els anys 60.
I això vol dir que, bé, o sigui, són moltíssimes pel·lícules, estem parlant d'una indústria que es desenvolupa, que esclata en els anys 60 i, de fet, no tornem a recuperar les mateixes dades mai més, o sigui, la quantitat de pel·lícules que teníem allà eren 1.130 i, o sigui, moltíssimes pel·lícules a l'any, i estem dient que són muntadores que tenen, per exemple, Rosa Graceli Salgado, que va ser una muntadora habitual de Fernando Fernán Gómez, per exemple, va tindre 48 títols, va muntar 48 pel·lícules en una dècada, no? Són una barbaritat. Volem seguir parlant i posant cares a dones que han obert el camí a altres, i un exemple, un gran exemple, és Julia Juániz, que és videoartista i muntadora de grans com Víctor Erice, Carlos Saura. Té una llarga trajectòria i entre eixes pel·lícules amb diverses nominacions als Goya. Ella és navarresa. Bona vesprada, buenas tardes, Julia. Buenas tardes y gracias por invitarme, ¿vale? Gracias por atendernos también y por hablarnos del papel en la mujer en el mundo del cine. Tú eres una persona, yo te lo he descrito así, una mujer que ha abierto camino realmente y que entró en un momento en el que también era complicado, porque al final es un mundo de hombres, ¿no? Predominantemente. Julia. Sí, por supuesto que sí, pero siempre tenemos que pensar en esas mujeres que también han estado antes que nosotros, que realmente son las que van abriendo ese camino. Claro. Luego llegamos otras épocas y otras personas que lo vamos haciendo, por supuesto que sí, y nos toca trabajar. Sobre todo a mí me tocó una época donde no había tanta escuela de cine, entonces es un poco que mi trabajo fue más de meritorio para hacerlo, y tienes que ir luchando con ese esfuerzo para llegar, pero sabes que es algo que tú quieres hacer, que te gusta, que es importante para tu vida, y entonces luchas como puedes y siempre pues valorando lo que consigues y valorando a las personas que tienes cerca para que te ayuden, y tú ayudar a los demás también para que eso siga hacia adelante hoy en día. Claro. Y hablando de montaje, me comentabas el otro día que hablamos ya que es un mundo en el que empezasteis las mujeres, pero que poco a poco el hombre se dio cuenta que también era un mundo en el que quería estar porque era importante, ¿no?, la figura del montaje dentro de la producción cinematográfica. Sí, al principio eran mujeres porque no tenía ese valor, y como se hacía en salas oscuras la gente no veía a esas personas que hacían ese trabajo, entonces no se le daba un valor, y se metió a mujeres y eran quienes hacían ese trabajo. Pero hay una montadora, porque las americanas, como 4 muy importantes para mí, se llaman Coates, y entonces esta señora lo dijo muy bien: en el momento que el hombre se da cuenta que ese trabajo es importante, pero sobre todo que es muy creativo, ya entraron los hombres y iban quitando a las mujeres. Lo que pasa es que ahí hubo 4 mujeres americanas que tuvieron un valor increíble, que son las que han enseñado a todos los que han venido después, y entonces eran tan buenas que nadie las pudo quitar porque lo hacían tan bien, y entonces abrieron camino al resto de hombres y mujeres para que lo hicieran, eso sí. Y un poco pasó en España también parecido, que vino Madame Ochoa, que era una francesa y también enseñó a muchísima gente aquí. Siempre es algo por alguien. Al llegar ella, Madame Ochoa, pues aquí sí que había hombres, pero sí iban entrando mujeres. El momento que llega alguien, una persona, que una mujer, abre camino a las siguientes, porque hay alguien que se fija: a ella lo puedo hacer, yo también. Y creo que esa es la educación que debemos dar a las niñas que vienen todavía ahora, que Claro. lo tienen más fácil, pero hay que estar atento todavía. Hay que estar atento todavía, continuar abriendo camino, y afortunadamente hay profesionales como tú que lo hacen, y profesionales también como Paula Blanquer, que se interesa por esto y que divulga también e investiga. Te agradecemos muchísimo, Julia, que nos hayas atendido, a continuar con esa filosofía y abriendo camino a las futuras generaciones de mujeres. Gracias. Gracias a vosotros, ¿vale? Muchísimas gracias. Gràcies, un Suerte, beso. chao. Un beso. En fi, que interessant, que interessant. Quin Paula s'ha testimoni. quedat amb ganetes de xerrar una miqueta. Ara ens passem el telèfon i després continuem parlant també, Exacte, perquè parlem de muntatge, perquè antigament no es muntava com ara en ordinador, sinó que hi havia unes màquines especials al tall, que era una feina, com diem, molt manual. I Patricia Ortiz ho ha volgut saber i ha vingut a proper de casa nostra, a la Filmoteca Valenciana, perquè allí en conserven unes quantes i es conta com es muntaven les pel·lícules antigament. A més, té compte enrere començaven les emissions al cinema i esta gran màquina servia per a projectar pel·lícules. Per aconseguir-ho, al darrere hi havia un gran treball de muntatge. L'evolució d'este treball ha anat acompanyada dels canvis tecnològics.
La diferència fonamental de com es muntava abans i com es munta ara és que ara ja no es diu ni muntatge, ara es diu edició, perquè ha canviat el suport. El que durant tantíssim temps ha sigut un suport fotoquímic, és a dir, pel·lícula, ara ja són bits, és tot digital, aleshores ja ni la maquinària és la mateixa. On abans n'hi havia una taula de repàs i una empalmadora, ara n'hi ha una taula d'edició i un software. Un llarg procés en què les màquines feien màgia per a poder emetre. Era un treball absolutament manual, lent i es precisava una especialització que, curiosament, i hauria d'investigar per què, normalment aquest treball era desenvolupat per dones. En este treball minuciós el muntatge tenia un paper molt important i es feia amb aparells com estos. Filmoteca el que tenim són taules de repàs modernes, però també comptem amb una xicoteta col·lecció d'aparells antics, entre els quals n'hi ha empalmadores, algunes d'elles professionals de 35 i 16 mil·límetres, les que demanava la indústria, i altres fabricades inclús a mà i en fusta per aficionats, perquè no ens oblidem que tot el que són passos estrets de 8, super 8, paté baby, eren materials que es tractaven a casa, els cineastes amateurs i aficionats, i ells mateixos es fabricaven les seues xicotetes maquinetes de tallar la pel·lícula. Relíquies que es conserven gràcies al treball de la Filmoteca, un arxiu de records que ens permet recuperar la nostra memòria. Els que conserva la Filmoteca, jo et diria que el més antic podria ser de 1920-30 fins als més moderns dels anys 70. El paper dels muntadors ha sigut tan important que sense esta figura seria impossible veure pel·lícules. Sense muntatge no hi ha pel·lícula. El muntador o muntadora, junt al director o directora, és el que talla els plànols com qui selecciona frases per fer un text o una novel·la. Un treball que ens permet recuperar els records de la nostra història. Està clar que és un treball de qualitat en cadena, però el muntador és el que acaba de donar-li la forma i li pot donar realment la forma que li doni la real gana, per molt que tinga una base d'unes gravacions, i és per això la figura tan important del muntador, en aquest cas de les muntadores. Parlem de les muntadores, perquè, Paula, t'has quedat amb moltes ganes de parlar en Júlia, perquè és molt difícil no contactar en les muntadores. És molt difícil, sí. De fet, clar, és un altaveu també tot això per a poder trobar-les. O sigui, m'encantaria trobar familiars, no? I segur que existeix un poc aquesta cosa popular, amagada, íntima entre les famílies, que sabran que algun familiar sí que va ser muntadora o muntador de l'època, durant el franquisme, anys 50, però cap enrere, 40, 30, sabran alguna cosa de la família. Llavors sí, busquem a les famílies de Rosa Graceli Salgado, però podem buscar també, per exemple, a Madame Ochoa, que deia Júlia, és Margarita Lauvergeon, de Ochoa. De Ochoa és pel cognom del seu marit, però és que tenen vides increïbles. Hi ha una muntadora, per exemple, una curiositat, que és Maria Rosa Ester, que va ser també cantant d'òpera. Vull dir, tenen biografies, vides increïbles. Dedicades a l'art. Dedicades a l'art. I per a estudiar-les t'has hagut de construir, també per pensar que aquestes èpoques eren diferents a les d'ara. Sí, clar. O sigui, clar, com a dona molt jove i molt dedicada a l'activisme, al feminisme i tot això, he hagut de fer una passa cap enrere i no tindre una mirada, anem a dir, paternalista i un poc com pensar que ja hem arribat fins a lo millor de la nostra època, que som les millors, les més feministes, les més independents, i realment el patriarcat agafa formes cada volta més ambigües i se transforma constantment. No vol dir que siguem les més lliures. I clar, i el feminisme i la resistència ha tingut també moltes formes en el passat, i totes aquestes dones, si no ha sigut a través dels mitjans de producció, creant una productora aliant-se en els marits, o en els amics, o en els companys de faena, perquè no podien tindre un compte bancari i aquestes coses. O sigui, van ser dones que van fer grans coses, com van haver d'organitzar-se. Van cimentar un poc les bases del futur de les altres generacions. I com deia Júlia, encara continuem amb aquesta lluita i amb aquest camí per obrir. Moltíssimes gràcies, Paula Blanquer Tocaya, per vindre, per parlar-nos d'això, i t'animem a que continues pel teu camí d'investigació també i d'obrir també, d'alguna manera, la mirada a altra gent també. En fi, Joan, després tornes amb més cosetes diferents. Perquè avui és el Dia Mundial de l'Educació.